Més de 200 participants han sortit del Parc de la Torre Roja en la primera part de la Duatló, 6 quilòmetres a peu amb una important pendent. En poc més de 15 minuts, els primers esportistes començaven a arribar a la zona de transició. Aquí s'havien de canviar el calçat, posar-se el casc i agafar la bici per recórrer 22 quilòmetres més. Respecte a l'any anterior, s'ha suavitzat una mica no la distància, que és la mateixa, sinó la duresa del circuit. Abans se pujava fins a dalt de tot de la muntanya Sant Ramon, amb un desnivell molt pronunciat, i aquest any, a mitat de pujada, ja es comença per una drecera i es torna cap avall. Per contra, el circuit ciclista dels 22 s'ha endurit una mica més, ja bastant més pujada, gairebé són 900 metres de desnivell acumulat amb 22 quilòmetres. El guanyador absolut, Ismael Ventura, ha acabat els 2 quilòmetres finals a peu una hora i 24 minuts després de començar. La guanyadora en categoria femenina ha estat Montse Aranda. La veritat és bastant dur, perquè la part primera d'anar caminant, ai, d'anar a córrer, bé, feia pujada al principi, va ser una mica de força i de més, bé, però el tema de la bici ha estat durillo, la pujada molt forta, molt forta, i després les baixades ha estat bastant, bueno, ha estat ràpida. Sabia que no lo había dado todo corriendo, que iba bien de piernas, y en la bici pues ya he visto enseguida que tenía referencia, los podía ir cogiendo y remontar bien. El primer tramo de correr es un poco, claro, no es mi terreno, no sé si voy bien, si voy mal, pero cuando he salido y he visto que no me llevaba mucho tiempo, sabía que si las piernas funcionaban podía recuperar. La Montse també ha estat la primera en la categoria de policies. Pel que fa a la classificació masculina, Israel Núñez ha estat el primer dels policies a banda de segon absolut i Jordi Grau ha quedat tercer absolut i primer dels bombers. Efectivament, bon aplaudiment per ella.